Molt bé, molt bona tarda i benvinguts. És per mi un honor presentar aquesta taula que de vegades és una mica un tòpic, parlar de que es parlarà, es debatrà un tema d'actualitat i de màxim interès, realment ho és, en molts sentits, i comptem amb un panell excepcional. Per tant, jo crec que és una ocasió important per nosaltres, de cada economia, per poder acollir aquests ponents. Excusar el president Eudald Arruga, que és la persona que hauria d'estar al meu lloc, i és el que diu el cartell, i abans de cedir la paraula al meu company, fer una mica, si em permeteu, de cunya publicitària, molt flash i molt ràpida, per recordar-vos el dilluns vinent que hi ha la conferència del Cinto Ros Umbravella, de les seves memòries, que serà molt interessant, per tant, que us apunteu si teniu ocasió de venir. Ignasi? Molt bé, benvingut Joan Ramon Rovira, vicepresident de la Societat Catalana d'Economia. Hem volgut Antoni Montserrat, secretari de l'entitat, que s'ha volgut acompanyar, com sempre, en aquest tipus d'actes. Benvolguts ponents, Jordi Goula, Ignasi Rafel, Jordi Sala i Mari Carmen Riera. Estava mirant, i Mireia del Pozo. Bona nit a tots, senyores i senyors. Els explicaré jo la motivació per la qual ens vam decidir engegar, planificar aquest cicle del que avui presentem una síntesi, no unes conclusions, perquè conclusions vol dir que els ponents s'han posat d'acord, han discutit i han arribat a unes conclusions compartides, sinó una síntesi de les aportacions principals que hi van haver. Això va néixer, aquest neguit del plantejament per planificar aquesta activitat o proposar-la. Aquests darrers anys, eren constants l'aparició d'informes i de criteris i d'experts i de declaracions d'experts en el sentit que les noves tecnologies, o sigui, la robotització i la digitalització, sobretot, suprimirien tantíssims llocs de treball. Especialment aquells treballs més repetitius o més administratius i que són més susceptibles de ser substituïts per màquines o per processos de modernització. I a més ens deien que molts sectors econòmics quedarien molt reduïts numèricament, amb pèrdues del 40% o més dels ocupats d'un sector. Per exemple, el sector bancari, del qual alguns dels aquí presents procedim, es deia això, que perdia més del 40% dels seus llocs de treball. I que això podria tenir un greu problema d'atur, lògicament, si s'eliminen moltíssims llocs de treball, generaria atur si no trobem feina per a aquestes persones. Aquestes prediccions, sobretot al meu entendre, anaven acompanyades o no anaven acompanyades de notes optimistes, sinó que més aviat no hi havia missatge que compensés aquest negativisme. Tot això, aquest allau de notícies negatives, produïen a la societat uns efectes pessimistes i desoladors. La gent es preguntaven: i on trobarem feina pels nostres fills i pels nostres nets? Jo estic molt content que avui m'acompanya una neta, diguem-ne, que dins de poc ha ingressat a la universitat i que la seva mare, em sembla que ja l'ha dit, t'has de preocupar per això de la feina. Però voldria no decepcionar-te. La gent es preguntava, per tant, on trobaran feina els nostres fills i els nostres nets? O encara més, es preguntaven. Els treballadors més joves i fins i tot els de mitjana edat, però que encara tenen anys per endavant per arribar a l'edat de jubilació, es preguntaven: ens quedarem sense feina? Aquells que ja tenen feina, ens quedarem sense feina? O com quedarà transformada la nostra feina? Ens hi podrem adaptar? Ens hi sabrem adaptar? Bé, per fer front a aquest pessimisme, ens vam plantejar que havíem d'indagar sobre els llocs de treball nous que es crearien en el futur, o sobre com s'hauria d'actuar respecte als llocs de treball que, sense desaparèixer, quedarien molt transformats. Encara aquí, fora del meu guió, algú de vostès potser va estar ahir en una conferència que va pronunciar el senyor Luca Di Meo,
que és el president de la SEAT, a la Caixa, a l'edifici de la Caixa, convocat això per la Societat Amics del País. Però Luca de Meo va fer una exposició centrada sobretot en la indústria de l'automòbil i les perspectives, però va dir una cosa, també va fer una visió de caire general. I va dir concretament, si algú de vostès hi va estar present, ni em rectifica, no crec que podia em podia, diguem-ne, puntualitzar potser alguna cosa, però no crec que m'hagi equivocat. Va dir que d'aquí a 10 anys, el 50% dels treballadors actuals hauran canviat de lloc de treball. I que bastants d'aquests llocs de treball que ocuparan d'aquí 10 anys encara avui no existeixen. Això, diguem-ne, va ser una cosa que em va quedar gravada i que em sembla que serà bo que ho comentem avui. Bé, entre els experts hi ha visions diferenciades sobre quin pot ser el balanç entre llocs de treball destruïts i els creats de nou. Els més optimistes, hi ha optimistes i pessimistes, els més optimistes diuen que en totes les revolucions econòmiques, tal com va passar amb les revolucions industrials, la revolució industrial, després hi ha hagut diverses revolucions industrials, efectivament, diuen els optimistes, s'han destruït molts llocs de treball, però que també se n'han creat noves oportunitats i nous llocs de treball que han arribat a igualar o fins i tot a superar els treballs abans existents, aquells que s'havien destruït. Però el que no es diu, i jo trobo a faltar, diguem-ne, des del punt de vista almenys psicològic de cara a la societat, trobo a faltar, no es diu moltes vegades, que entre el moment de la destrucció del lloc de treball i la creació del nou lloc de treball passa temps, passen anys a vegades. I encara que al cap d'uns anys s'hagin creat tants o més llocs de treball, mentrestant hi ha hagut una gent, diguem-ne, a l'atur, que ho han passat malament. Per tant, diguem-ne, hi ha un gap, una diferència, i per tant, diguem-ne, aquest és un element que crec que val bé de vetllar-lo. Bé, cal, per tant, estar preparats, per tant, per readaptar, per reconvertir els treballadors que quedin sense feina, perquè siguin aptes per a les noves activitats, les noves feines. Si posem, en canvi, l'accent en la mirada dels pessimistes, abans he parlat dels optimistes, escolti, es crearan tres llocs de treball més i encara més. Aquests diuen que els nous llocs de treball creats no compensaran ni a mig ni a llarg termini els llocs destruïts. Ja no dic a curt, perquè a curt sí, hi ha l'ajustament. Per tant, quedaran molt incrementades les persones sense feina. Hi haurà un augment de l'atur estructural, perquè seran gent que diuen ja no els podem col·locar, perquè no hi haurà oportunitat per tots. Aquest conjunt de circumstàncies ens porta a considerar diverses, algunes reflexions, algunes qüestions. Per exemple, intentar concretar numèricament quins sectors i quines professions seran les més afectades per la desaparició de llocs de treball. Poder determinar aquest sector perquè ens vagi preparant amb temps. I també intentar concretar quins sectors i quines professions seran els beneficiaris de la creació dels nous llocs. O bé aquells que, sense ser nou del tots, han sofert transformacions profundes, més o menys intenses, i per tant també, diguem-ne, que no seran, poden ser exercides, diguem-ne, pels anteriors treballadors amb la formació que tenien abans. També una altra de les reflexions seria avisar a la societat, donar avís a la societat i a les institucions, això va tant pels governs com per les patronals, com pels sindicats, com per les institucions, com aquesta, per entendre. Perquè es preparin amb temps, perquè els sistemes educatius i corporatius facin el necessari per donar resposta a les noves necessitats i amb temps suficient. I veure també si es pot donar pas més endavant, un tema que diguem-ne val la pena crec abordar-ho, se n'ha parlat des de fa anys, després ha quedat oblidat, és el tema de la reducció de les jornades laborals. Si sobrarà molt temps, diguem-ne, perquè les màquines i els robots
i totes aquestes tècniques augmentaran molt la productivitat i permetran fer la mateixa feina, el mateix resultat, amb molta menys dedicació, sobrarà molt temps. I llavors pot ser l'hora de preguntar-se si podríem abordar seriosament el tema de la reducció del temps de treball, sigui diari o sigui anual. Jo em recordo fa molts anys, exacte, quan estudiava a SADE, diguéssim, feia el màster de SADE, després de fet econòmics, i recordo que un professor un bon dia ens deia, ja abordava llavors aquest tema de la reducció del temps de treball, ja devia haver algun fenomen de robotització, uns indicis, i llavors deia, escoltin, és que pot ser que arribem a la jornada de 4 dies a la setmana, per exemple. Bé, doncs jo ara diria, potser és el moment de plantejar-se, diguem-ne, la jornada dels 3 o 4 dies, diguem-ne, laborals. El dia continuarà tenint 24 hores i, per tant, el temps aquest s'haurà d'ocupar d'alguna manera o una altra. Per tant, això és una possibilitat que val la pena. Això seria com una mena de repartiment del treball, del temps de treball, entre els que tenen treball i aquells que no en tenen, i potser, diguéssim... Això és el que va intentar fer el govern francès, Madame Aubry, quan va entrar en el tema de les 35 hores, que socialment queda molt bé, en comptes de treballar els 40 hores, o 38, o 37, que treballen, ja 35. El que passa és que per mi això no va tirar endavant, no va quallar, perquè es va deixar, diguem-ne, la conseqüència que en paral·lel tenia d'emparar, diguem-ne, aquesta decisió, que és que les empreses que reduïssin la seva jornada de 38 hores setmanals a 35, per exemple, havien d'augmentar en la mateixa proporció la seva productivitat, perquè, si no, quedaven desarmats davant de les altres empreses, d'altres sectors o dels altres països, diguem-ne, seria com una mena de desarmament arancelari, per entendre's, doncs, bueno, un desarmament horari, diguem-ne, O sigui, si redueixes la teva jornada i no augmentes la productivitat, et converteixis en menys competitiu respecte als teus competidors. Bé, per tant, aquest és un altre tema que val la pena plantejar-se'l. I després, un altre tema que també el poso aquí, diguem-ne, com una possible pista de coses que val la pena indagar-les, és promocionar, amb això de la reducció del temps de treball o amb la quantitat de gent que teòricament poden quedar sense feina, per entendre's. Potser s'hauria de mirar també de promocionar els llocs de treball de serveis a la comunitat de les persones amb temps lliure. Si li fas la jornada de 3 dies en compte, doncs li quedarà temps lliure. O ja no dic a les persones aturades, que tindran teòricament totes les jornades per poder-se dedicar a serveis a la comunitat. I, per exemple, i amb això poso l'accent en un tema, diguem-ne, que se n'està parlant últimament, especialment com a aplicació del principi de reciprocitat en el cas de les persones que rebin les rentes bàsiques. Avui, el Parlament català va aprovar, per exemple, la renta garantia de ciutadania, us parla molt d'això de donar uns diners a unes persones, diguem-ne, en principi, universal o no universal, quins ho necessiten, etcètera, doncs parla que no es pot permetre que hi hagi gent a la pobresa i, per tant, hi ha d'haver unes rendes, etcètera. Bé, potser no fos tan absurd de mirar que no com a contrapartida o com a aportació a la societat, aquestes persones que rebrien de la comunitat uns béns, uns materials, uns diners, etcètera, doncs potser també aportessin un treball d'interès social. Senzillament, amb això he exposat els motius que ens van moure a plantejar aquest cicle i, per tant, moltes gràcies per la vostra atenció. I ara passaríem a donar entrada, diguem-ne, als membres de la roda que s'ha de fer ara, dels conferenciants pròpiament. Hola, bona tarda. Soc Mireia del Pozo, la gerent del Centre d'Estudis Econòmics i Socials. A tots aquells que esteu aquí aquesta tarda, interpretem que esteu molt interessats en el món del treball
i per tant us recomanem que escolteu un programa nostre del CES, que és el Plusvàlua. És un programa que emetem cada dijous a les 8 de la tarda, Ràdio Estel, és el 106.6. És un programa que el que toquem és economia i valors i en el que tot sovint parlem del món del treball i de les realitats i de tot aquest canvi que s'està vivint. Començarem avui amb el senyor Jordi Goula, conegut per molts de vosaltres, que és economista i periodista. El Jordi Goula ens explicarà la situació actual del mercat de treball, les tendències de transformació que estem vivint. Jordi, quan vulguis. Molt bé, bona tarda. Bona tarda a tots. Ara em sembla que sí. Molt bé, jo estava escoltant atentament a l'Ignasi el que ha fet a la seva introducció. Home, m'he quedat una mica parat amb el que va dir el Dimeu, jo no vaig estar-hi, però home, que d'aquí, que la meitat de la gent haguem canviat, o hagin, perdó, que ja estic fora, que ho va dir ell, que ostres, és una cosa que és molta gent, el 50% és moltíssima gent. I del que ha dit a mi hi ha una cosa que em té preocupat des de fa molt de temps, que és aquesta història dels, diguéssim, dels optimistes, no? Escolti, no, és que d'aquí 10 anys, escolti, la meitat de feines que hi haurà ara doncs no les podem ni imaginar perquè no hi seran. No? I clar, el tema és si les noves feines es creen al mateix ritme que les que es deixen anar i l'important és si la gent que perd la feina està prou preparada o no està preparada per agafar la nova. Aquest és un tema preocupant, aquest gap que existeix i de formació. Jo ja només hi ha una dada que apunto abans d'entrar en matèria, que a mi doncs em va frapar quan, mirant-ho fa uns dies, mirant dades de l'EPA d'aquí. La meitat dels aturats de més de 2 anys és gent de més de 50 anys. Aleshores, aquí tenim un problemot, perquè si és veritat el que diu el senyor Luca, doncs aquests d'aquí 10 anys ja en 60 encara no estaran per la jubilació. O sigui que a veure què passa amb ells. Jo faré una mica d'explicació, com comentava la Mireia, del que va ser la primera de les sessions. Vaig tenir el goig d'estar a les 4, de participar en certa manera a les 4, i us tinc que dir d'entrada que aquesta sensació, aquest neguit o aquesta sensació de malestar que em produeix, perquè jo he llegit més coses dels pessimistes que no pas dels optimistes, em vaig quedar bastant tranquil perquè, home, tots els que van intervenir de la primera a l'última sessió, jo vaig veure que hi havia, doncs, home, no diré optimisme, però sí, doncs, una anàlisi bastant raonada del que pot passar i de la gradualitat que es pot anar produint les diferents coses. I, com ara veurem, doncs, el fet específic del que és el nostre país. Jo, si em permeteu, faré una prèvia petita amb un llibre que em va impressionar fa 20 anys, m'ha deixat molt tocadot, que era La fi del treball, del Jeremy Rifkin. Em va cridar l'atenció sobre els problemes que comportaria, que ja parlava ell de la substitució de la mà d'obra per l'automatització. De fet, no era res de nou, perquè això ve doncs, des del segle XVIII, doncs, quan va haver la revolució industrial. Però és que ara el que es tracta no és només de desplaçar mà d'obra, sinó també desplaçar talent. Compte que és molt diferent. I això posa de relleu, entre altres coses, ho toca en l'últim llibre que ha fet, que també em va agradar força, La societat del cost marginal zero. A finals dels 90, un cop havia escrit, va ser molt criticat perquè hi va haver-hi, doncs, aquest home no hi toca, vull dir, això no té raó. Per què? Home, doncs perquè vam viure, doncs, una època a la qual es va generar molta ocupació, amb bombolles com les financeres, la bombolla de la construcció, etc. Però jo no sé què passaria si féssim una relectura d'aquest llibre ara, amb els problemes que tenim el 2018. Potser ens en duríem una sorpresa després d'haver passat aquests 10 anys de calvari, dels que, segons ara comentaré, com comentava un dels ponents de la sessió que jo us comento, doncs deia que no hem acabat.
les dues sessions que jo comento, que trameto aquí una mica, eren les dues que van fer el catedràtic de la UAB, en Josep Oliver, i el conseller especial, el director general de l'OIT, el senyor Raimon Torres, que avui em sembla que està a Funques. Està a Funques. Bé, van fer dues intervencions que jo crec que eren molt interessants i molt senyides a la idea inicial, que era la de fer la primera sessió un marc en el qual s'aglobaria el que serien les tres sessions restants dels tres dies. La tesi de l'Oliver i la del Raimon Torres, jo diria que tenien un denominador comú, en certa manera, i era la importància que té la globalització amb tot aquest fenomen del que estem parlant. D'entrada, l'Oliver va dir una cosa que a mi em va frapar, que va ser el que més em va frapar, tot el que va dir, i és que va dir, escolti, en aquests moments, ell és un home que el coneixeu, suposo, tots, és una persona que toca molts temes, fa moltes coses, molt prolífic, i va dir, escolteu, en aquests moments, veient com està evolucionant la tecnologia, o intuint com pot seguir evolucionant la tecnologia, fer prediccions a més de 5 o 7 anys és un risc brutal. Per tant, el que hem de cenyir-nos és a mirar quines són les corrents de fons en aquests moments i a partir d'aquí intentar inferir el que pot passar d'aquí un temps. A mi em va semblar bastant coherent això que deia. I el que més em va frapar que va dir el Raimon Torres, va dir que estem en aquests moments, va dir, diu, estem en un canvi rupturista, molt més rupturista que el tecnològic, que és la fragmentació dels sistemes productius gràcies a la digitalització i la mundialització. Són dos fets per mi importants. Un, el tanto amb el que diem, diguéssim, de prediccions a 30 i 40 anys, o a 10 o a 15, i l'altre dir, escolti, no tot és l'aspecte aquest, sinó que hi ha més enllà del que és l'aspecte purament de la robòtica o del que estem parlant ara, que diguéssim que visualitzem més quan pensem en els temes de la feina del futur. Però anem per parts. Es va començar parlant que hi havia una trampa prèvia quan vols fer aquests anàlisis, perquè en tota una sèrie d'aspectes superposats a dins de l'economia, que si no es destrien prou bé i no són fàcils de separar, poden dur a conclusions errònies de l'anàlisi que estem fent. Aquí us la citaré. 1. Va dir l'Oliver que no hem deixat la crisi. Espanya, des que hem començat la recuperació, 13-14, s'han creat 2 milions de llocs de treball. Però falta recuperar encara uns altres 2 milions per ser al nivell del 2007. Ell calculava que no els tindríem, no hi arribaríem, fins al 2021-2022. Punt 2. La reflexió sobre els treballs del futur no pot ser abstracta. Què volia dir amb això? Volia dir, home, quan estem fent aquí anàlisi, que veiem que ens fan una anàlisi estupendo, que ens arriba dels Estats Units, un altre que ens ve d'Alemanya, un altre... Sí, em sembla molt bé, però no podem oblidar que hi ha una tipologia d'ocupació a cada país i que, per tant, l'hem de tenir en compte. I va afegir un punt que deia, i no podem oblidar, tampoc, l'edat de la nostra població ocupada, que cada any és una mica més alta. Punt número 3 d'aquests aspectes tramposos que deia ell, dir que el tecnològic és només un dels factors del canvi. En realitat, el canvi tecnològic és una cosa que estem aplicant des de fa ja molts anys, i és veritat, fem memòria, ho tenim present tots. Encara que ara, en aquests moments, ja fa un temps, s'està accelerant i substitueix treballs de capes intermèdies a diferència dels anteriors. El que parlava del talent al començament, és a dir, que estem ja no només és mà d'obra tal que pugui substituir, sinó que ja es comença a substituir el coco. I el que preocupa més a l'Oliver en aquest sentit és la globalització, perquè és una pressió a la baixa constant als salaris. I aquesta pressió a la baixa ell considerava que és més disruptiva que el propi canvi tecnològic.
El punt 4 és que tenim un problema demogràfic. Ell deia que avui, aquesta dada no l'he comprovat, però si la deia ell, doncs sí que la té comprovada, la població ocupada de més de 45 anys és el 60% del total del mercat. És molt alt, és una xifra alta, eh? Una xifra molt alta. 5. Un altre aspecte important, que aquí vam tenir una... vaig fer-li una pregunta després i ell em va dir que sí, però que és important. La població industrial a Catalunya està caient. El 2001 estàvem entre les 15 regions més industrialitzades d'Europa, partint de la població ocupada de la indústria. I avui estem a la cua d'aquestes regions. El punt que jo li posava, diguéssim, de dubte sobre el que ell comentava, és el de que probablement durant aquests anys de crisi que hem estat vivint, doncs, i això la càmera havien fet, van fer un estudi que estava molt bé, la Carme Poveda, una part de lo que era feina d'indústria s'ha traslladat, s'ha tret fora de la indústria i s'ha passat a serveis per la indústria. I això fa doncs, que tant el PIB com l'ocupació a la indústria doncs, estigui a un nivell diguéssim menor del que en realitat li tocaria a l'hora de fer les comparacions estrictes. Però bé, aquest era el seu plantejament. I el punt número 6 deia que el canvi tecnològic per si mateix no fa créixer la productivitat i la prova és que el creixement del PIB és lent a tot arreu. Va. Afegia també que a Espanya tenim una sèrie de factors extra que compliquen la situació. Tenim una pèrdua de competitivitat que va ser molt forta fins al 2008, suposo perquè en realitat doncs, el creixement va ser estrictament pel tema de la construcció, i la recuperació fins al 2013 es va fer amb baixos salaris. S'està fent amb baixos salaris, s'està fent, diguem-ho en present. I des d'aleshores no es recupera. I dos, que tenim una economia molt terciaritzada, un 75% de la població està ocupada als serveis. I el punt número 3, extra, que ens afecta a nosaltres particularment, és que el canvi tecnològic afecta alguns segments de l'activitat, però és difícil que afecti molt a Espanya, on es creix fonamentalment a través de l'ocupació a l'hostaleria i al comerç. Va afirmar, i això sí que és un tema preocupant, que ens hauria de fer pensar a tots, que malgrat els grans canvis tecnològics, no s'estan generant grans canvis en la tipologia de llocs de treball de les empreses en conjunt. Aquest és un fet que ens hauria de fer pensar i del que se'n parla molt poc. La seva conclusió era que en els propers 5-10 anys hi haurà canvis moderats en l'estructura de treball a causa de la terciarització i la importància de sectors com la sanitat o l'educació que no admeten una substitució tecnològica. Per tant, ell era del parer, de la idea de que tenim aquí un interval, uns anys, un període de 5-10 anys en el qual ens podem posar una mica to i ser capaços de preveure el que ve després i mirar que no ens agafi doncs, absolutament fora de joc. Com ja deia abans, en Raimon Torres va plantejar el tema de dir no, més rupturista que el canvi que el tecnològic és la fragmentació de sistemes productius gràcies a la digitalització i la mundialització. I és veritat, avui les cadenes de valor es produeixen en parts i en diferents països. Qui mana de veritat és la flexibilització. Aquesta interconnexió entre els diferents països és tant o més rupturista que el canvi tecnològic. Fins ara, el lloc de producció era l'empresa. I això està canviant, pensem-ho també. És un altre punt que a mi penso que ens hauria de fer reflexionar. El canvi tecnològic el plasmem visualment en la robotització, és cert. Es destruiran llocs de treball en alguns sectors on es pugui millorar la productivitat. Algunes empreses preveuen cataclismes en aquest sentit, però ell no era tan pessimista. Des del seu punt de vista, el preocupava més el canvi en la relació laboral que no pas la pròpia robotització perquè genera desigualtat i ens porta a un punt al qual no tots tenim les mateixes oportunitats. L'impacte més gran d'això es dona en la menor seguretat dels treballadors i porta a una precarització creixent. Està passant arreu,
fins i tot en països que tenien el que es deia, entre cometes, una feina per tota la vida, com a Japó o a Corea del Sud. Aquesta fragmentació repercuteix sobre el propi contracte social. I això ho podem estar veient en aquests moments amb l'atur de joves que estan molt formats, que es dona arreu, arreu. Llevat d'aquells països en els quals hi ha, per exemple, una formació dual més arrelada, com Alemanya, per exemple, o Àustria, on tenen un atur juvenil de la mateixa talla que l'atur dels adults, cosa que no passa a la resta de països. Tot això porta una crisi a les polítiques tradicionals d'ocupació que en el seu moment van funcionar bé i avui han quedat obsoletes. Va fer referència a continuació a un altre dels aspectes, jo diria, col·laterals de si es produeix aquest canvi, aquest canvi en el món laboral. Es va referir a la protecció social com un dels aspectes que pateix més les conseqüències. El sistema, en aquests moments, es basa en les cotitzacions i aquestes són cada vegada menors per la diversitat en els nous tipus de treball que s'estan creant. Cada vegada augmenten els autònoms, s'estan creant més els emprenedors, estan creant-se llocs més precaris amb unes cotitzacions més baixes, això ho hem vist, i aquest és un problema gravíssim, que aquí no, que s'aparta del que hauríem de parlar, però que podríem parlar molta estona i que ja s'ha escrit molt sobre això. El model s'ha debilitat i les pensions són les que més ho està notant en aquests moments. Des d'aquest punt de vista, va dibuixar tres escenaris possibles en un futur pròxim. El primer, que poguessin haver-hi uns sistemes de protecció social a la baixa. Tres quartes parts, va dir, i això és veritat, penseu el que ha passat en aquests últims anys, tres quartes parts de les decisions preses pels governs europeus des de la crisi han estat per reduir la protecció social. Què passa? Que això ho fan a França, ho fan a Alemanya, on la protecció social era molt alta, doncs passa, ells ho noten molt perquè estaven acostumats a un nivell molt alt, i aquí, doncs, què ha passat? Que estava a un nivell ja pràcticament al límit, doncs aquí ho notem bastant més. La desigualtat social va creixent i força un debilitament en el creixement del PIB mundial. La concentració de riquesa es tradueix en una insuficient demanda que la gent prova de pal·liar amb prèdits. És un escenari, evidentment, aquest, indesitjable, el de la protecció social a la baixa, que sembla que és el que estem seguint. Dos, un altre escenari seria la tornada enrere. Es tractaria de mantenir a un nivell alt les cotitzacions, però aquí pot haver-hi riscos, perquè d'aquesta manera es podria frenar la contractació, es reduiria la investigació, etc. A més, podria posar en perill alguns canvis tecnològics que són positius per a la societat. Cauria més el pes dels salaris davant els beneficis, cosa que ja succeeix, ho estava mirant l'altre dia, i en els 10 anys últims, aquí a Catalunya, el pes dels salaris en el PIB ha baixat 2,5 punts, que han guanyat els excedents. Cauria més el pes dels salaris davant els beneficis, cosa que ja succeeix, i suposaria més despesa pública per contrarrestar la situació. Si es tracta de corregir el dèficit amb més impostos, aquests recaurien sobre les classes mitjanes. Tampoc és un escenari que sigui excessivament agradable de vislumbrar. I tres, un canvi en el marc polític. Aquest seria, deia, l'escenari més positiu. Es tractaria d'aprofitar el millor del canvi tecnològic i protegir a la societat al mateix temps. I acabo. Com us deia, vaig celebrar el to de les dues intervencions i les de dies posteriors. Van dibuixar aquestes dues un marc amb molta claredat, sense deixar-se portar pel pessimisme, utilitzant dades reals i assenyalant les tendències de fons que avui ja són prou evidents. Moltes gràcies, Jordi. Has parlat dins del temps assignat. Ara passarem amb l'Ignasi Rafel. L'Ignasi Rafel és enginyer industrial, headhunter, té l'empresa Talman Group i, perquè ens entenguem tots, és caçador de talent. L'Ignasi ens parlarà de l'impacte de la robotització i la digitalització, la indústria 4.0 i la intel·ligència artificial. Quan vulguis. Gràcies, Mireia. A veure, jo, com ha dit l'Ignasi, el que he preparat és una síntesi del que es va parlar en aquella sessió i, per tant, recullo i ordeno el que van dir les persones que van participar, que en aquest cas van ser l'Anton Gasol,
el Roger Font, l'Aleix Valls i el Jordi Vivancos. El que sí que he intentat és que les diferents visions que ells ens van donar, ordenar-les i integrar-les perquè tinguin un únic ordre. Alguna culleradeta meva he posat, però poqueta, i en tot cas, si després hi ha debat, doncs suposo que cadascú podrà dir la seva, més enllà de lo que es va dir en la sessió. Ara, escoltant-vos, jo no sabria dir si la conclusió que trec d'aquesta sessió era positiva o negativa, o optimista o pessimista. En tot cas, jo us ho explico, vosaltres decidiu i si no, després ho valorem tots plegats. A la introducció que va fer l'Anton Gasol, sí que ell va manifestar, que és una cosa que tots sabem i que és evident que aquesta revolució tecnològica que estem vivint és d'una abast i complexitat com mai havíem tingut o mai havíem viscut. I que, per tant, alterarà, com totes les altres revolucions, per una banda la nostra manera de viure, com vivim, i aquí, exemples que sortien o altres que he posat jo, doncs, el fet de Ubers i Airbnb, que fa que nosaltres ens comportem, vivim, gestionem el nostre oci de manera diferent, canviaran la nostra manera de treballar, les tecnologies ens permetran, entre altres coses, el teletreball. A l'Aleix Valls va parlar d'una aplicació, una plataforma que és el WeWork, que és com a l'Uber però de la feina, és a dir, arribar a compartir un lloc de feina entre diverses persones. També canviarà o està canviant o ja ha canviat la nostra manera d'informar-nos. Avui a quasi tots anem a cop de Twitter, amb el bo dolent que això pugui tenir. La nostra manera de consumir és evident. Poc o molt tots estem entrant en el món d'Amazon i això ens fa viure el món del consum d'una manera radicalment diferent, de comunicar-nos, una eina com el WhatsApp, que ja és vella, però que realment ha canviat la nostra forma de comunicar-nos entre nosaltres i de relacionar-nos, com podria ser, per exemple, el Facebook, que ara s'ha tornat a posar de moda. L'Anton el que deia és que aquesta revolució es caracteritza, o fa que sigui realment una revolució potent, es caracteritza o li dona molta potència a tres factors. Un, a la velocitat del canvi. El canvi no s'està seguint un canvi lineal, sinó que és un canvi que s'està produint de forma exponencial, i això sí que en faré èmfasis després en altres parts del resum. Després, l'abast, amb amplitud i profunditat. És una revolució que està afectant transversalment a tots els sectors, a tots els sistemes productius i a totes les persones. Parlava d'ell que hi ha milers de milions de persones connectades avui en dia, en qualsevol moment, amb una potència de procés brutal. I aquest exemple que dius que amb això és no sé quantes vegades l'ordinador que va portar l'home a la Lluna. I després d'amagatzemament de dades i d'accés al coneixement. I això fa que aquest accés al coneixement i aquesta potència pràcticament il·limitada li doni molt abast a aquesta revolució. I per altra banda, l'impacte que té aquesta revolució. Ell parlava que aquest alt impacte ve produït per la convergència de tecnologies. És a dir, ell va dir, així com es parla que a l'inici de l'univers va ser el Big Bang, ara és el Bang, que és les inicials de bits, àtoms, neurones i genètica, que constitueix la conjuminació de totes aquestes tecnologies el major salt de coneixement de la humanitat. Això ens porta, que comencem a parlar en aquesta combinació de tecnologies, per exemple, del que és la intel·ligència artificial, la robòtica, l'internet de les coses, el tema dels vehicles autònoms, la impressió 3D, la nanotecnologia, la biotecnologia, les ciències dels materials, la informàtica quàntica, etcètera, etcètera, etcètera. Per tant, aquesta revolució és una revolució que la seva potència li ve donada per la compaginació de diferents tecnologies que la fa molt potent o que fa aquest banc que ens deia ell. Quan es parla d'aquesta revolució, es parla de la quarta revolució industrial, deia el Jordi, hem passat ja per diverses revolucions, aquesta es parla de la quarta, que, com deies, es caracteritza per la fusió d'aquestes tecnologies, que són físiques, són digitals i són biològiques. És una revolució que, com totes les altres revolucions, tindrà beneficis a la societat i beneficis a totes les persones. Millorarà el nostre nivell de vida. S'està desenvolupant molta empresa, molts serveis al voltant de l'oci, que el que fan és fer-nos la vida més agradable, per exemple. Millorarà l'esperança de vida, tot el que són les biotecnologies i la biomedicina està orientada a que puguem viure més anys, i la qualitat de vida.
tot el que té a veure amb sostenibilitat, amb el concepte de tot el que és Smart Cities i tot el que és també els serveis a la gent gran. Pensem que una gran indústria que vindrà o que està venint va associat a l'envelliment de la població i, per tant, la qualitat de vida que vagi associada a les persones a mesura que ens anem fent grans. Aquest canvi previst, com afecta la mà d'obra, parlaven que tindrà un impacte de canvi a llarg termini exacte, molt semblant proporcionalment a el que va representar doncs, el canvi a la, quan es va abrir l'agricultura o a la disminució de la gent que treballava quan es va produir la revolució industrial a nivell de producció, on es van destruir llocs de treball però a la vegada també se'n van crear. L'efecte negatiu de tota revolució està, i s'ha mencionat, no en l'efecte a llarg termini, no en el balanç que fem al final, sinó en la transició, el que passa pel camí, com la societat s'adapta des del punt de vista de les empreses, de les persones, dels sistemes, de les lleis, tot això és el que s'ha d'anar adaptant i que aquests canvis s'han d'anar produint. On veig, on crec que l'impacte més fort d'aquesta revolució tindrà precisament amb el primer factor que dèiem, que és la velocitat. També s'ha comentat d'alguna manera que tots aquests canvis, si es produïssin d'una forma més, amb més termini, doncs donaria temps que les persones es reciclin o que el propi canvi generacional faci que les persones que quedin fora del mercat de treball doncs, vagi acompanyant a la seva vida professional. En aquest cas no serà així. La velocitat del canvi farà que sí que és veritat que potser el balanç net de llocs de treball, tot i que es parlava de que se'n crearan menys dels que se'n destruiran, el problema no és el balanç, sinó que hi haurà persones que es quedaran sense feina i que amb el temps i la velocitat d'aquest canvi no tindran la capacitat o la possibilitat de reubicar-se, no tindran la capacitat de reaprendre per adaptar-se en aquestes noves posicions. I això serà un repte clarament per la societat, pels polítics, pels sistemes socials de com se soluciona això. Per tant, jo crec que un factor important d'aquest canvi serà la velocitat a la que es produeix. Com ens afectarà? Ens van donar algunes xifres, algunes s'han mencionat també ara. Deia, la meitat de les feines del món, que representen 15 bilions en bé de dòlars anuals, són susceptibles d'automatitzar-se amb les noves tecnologies. Parlaven de l'any 2055, la meitat de les activitats actuals podrien automatitzar-se. Del 60% de les feines, com a mínim el 30% de les seves activitats són automatitzables. També ens va dir que, tot i amb això, hi hauran més feines que canviaran, és a dir, que evolucionaran, que no que s'automatitzaran i que, per tant, desapareixeran. I que es crearan llocs de treball, però no tant com es destruiran. Aquest era una altra de les dades que ens donava. Com afectarà aquests canvis en el món laboral o en el món del treball? No? Per una banda, canviaran les empreses. I ells parlaven de que les empreses seran més ambicioses, més globals, més petites, més flexibles, més adaptables, també seran més creatives, més innovadores, més imaginatives i més mutants. La velocitat del canvi farà que aquestes empreses doncs, tinguin que ser molt més adaptables i això s'aconseguirà en la mesura de que la seva dimensió sigui més petita i per tant puguin reaccionar més ràpid. Va posar el cas de Google i parlava de que generaran campus per concentrar el talent. Després també va sortir un dels elements, el valor estarà en el talent i per tant serà on es posarà l'èmfasi en la feina, ho deia el Jordi, no? Ja no seran persones, no seran llocs, serà el talent. I parlava dels campus de concentrar el talent, però per altra banda de dir, bueno, però això no és nou, això és exactament el que fa Google ara amb les persones, és el que feien abans les colònies textils a l'època del textil quan es va desenvolupar aquí a Catalunya, per exemple. No? El que sí que ens deia i ens va donar unes xifres és la vida mitjana de les empreses a Espanya és de 7,2 anys, és a dir, hi ha una evolució d'empreses, les empreses neixen i moren i amb una esperança de vida promig de 7,2 anys. I també ens van dir que el 50% de les empreses que facturaven més de 500 milions d'euros ja no existeixen. Per tant, empreses que en el seu moment
doncs eren empreses importants, estàvem en aquest nivell de facturació, la meitat ja no existeixen i per altra banda també es parla de que el 50% aproximadament de les empreses que apareixeran el 2025 avui encara no existeixen. Aquests canvis a les empreses o aquesta revolució també afectarà la feina. Es parlava de que en la feina el valor estarà el talent, el que serà escàs serà el talent, la lluita estarà pel talent, no tant per la feina, per la mà d'obra, perquè és el que serà susceptible d'automatitzar-se o de robotitzar-se, i per tant això provocarà aquesta guerra del talent. Parlaven, i era, això era bastant contundent, i l'Aleix em sembla que va ser que va dir s'eliminarà el mediocre, és a dir, el mediocre no tindrà espai. Per altra banda, la feina exigirà de mobilitat. Estarem parlant de que el target de professional de les persones i de les contractacions de les empreses ja serà el món. Avui hem de contractar algú que ens desenvolupi un software a la Índia, doncs és una qüestió de comunicacions i d'horari, però el talent el podem trobar al món. Això és el que fa també que les empreses tinguin, no cal que tinguin molta dimensió per accedir al talent, no cal tenir unes grans infraestructures, sinó que doncs, si tu tens un bon projecte, doncs tens accés a aquest talent. És més, jo m'he trobat amb casos de que persones han prioritzat abans un repte, un projecte, una empresa, dit en termes americans, que està en un garatge, amb una empresa que ja té una dimensió, té una estructura i té una solvència. No? Es treballarà molt més en xarxa i, per tant, tot el que és el networking, tot el que és el treball cooperatiu serà algo que vindrà i que afectarà en la feina. Canviarà també l'entorn de la feina, el que és el teletreball, com deia abans, treballar des de casa, el coworking, espais de compartir feina, no cal tenir un espai, sinó doncs, pots tenir espais compartits, normalment amb empreses o persones afins i que, per tant, permet la col·laboració professional. I també està molt clar que l'evolució serà es treballarà per projectes. Ja no es treballarà allò, una feina per tota la vida ni una feina per un temps, sinó per projectes concrets, el que lògicament portarà unes dinàmiques de relació, de contractació. El repte de moltes empreses serà com captar, com fidelitzar, com transmetre els valors d'una empresa en persones que el que busquen són doncs aquests projectes. Una dada que ens van donar als Estats Units, la projecció apunta que el 40% dels treballadors seran freelance, vull dir que també canviarà la tipologia de feina i per tant la relació que s'establirà amb les empreses. Podríem dir que si abans es treballava per fer alguna cosa, ara es treballarà per ser algú, o sigui, posarà molt més èmfasi la persona, el projecte i el que faig que no el que fas. I ja no competirem amb persones, sinó que en competirem amb màquines. Abans tu anaves a una feina o tenies que ser competent respecte a una altra, tenir més formació, més experiència o unes determinades competències. Avui, en molts casos, tindrem que competir amb robots, amb intel·ligència artificial. I això s'ha dit abans també, afecta d'una manera molt transversal o molt vertical. Quan pensem en la robotització, pensem que afectarà els llocs menys qualificats, els llocs industrials, els llocs productius. Un pilot d'aviació de guerra està amenaçat. Un nano amb un joystick des de casa pot dirigir un avió i fer-lo volar i fer-lo anar on vulgui, una altra cosa que vulgui, una altra cosa... Però avui en dia una feina tan potser sofisticada com aquesta es pot tecnificar d'aquesta manera i només és un exemple. Després també passaríem a quins serien els perfils dels treballadors i directius en aquest entorn. Canvien les empreses, canvien les feines i per tant canviaran els perfils. Es va parlar de que els perfils de les persones, dels treballadors, seran doncs, persones més creatives, més autònoms, tindran que treballar o saber treballar d'una manera més autònoma. Evidentment que tinguin capacitat d'aprenentatge i estiguin formant-se contínuament, amb domini de tecnologia. Buscaran l'espai personal, són persones que ja valoren o valoraran molt més la conciliació i l'equilibri entre la feina i la vida personal. Vam parlar d'un concepte que és el de prosumers, que és la contracció entre productors i consumidors, o sigui, les persones, els consumidors, a la vegada serem consumidors. Per exemple, doncs, com compartim un vehicle amb una altra persona, quan amb un determinat mitjà la persona que escriu a la vegada és consumidor dels continguts. I per tant això també canviarà els perfils de les persones que treballen perquè tindran aquesta doble condició. A l'Aleix també va parlar, va parlar dels nòmades, que també és els nòmades del coneixement. Són persones que
vendran el seu coneixement, podran treballar per diferents empreses, inclús a diferents empreses simultàniament, que treballaran de forma freelance i que el que buscaran són projectes i on posaran molt en valor la reputació de les empreses on treballin. I això també afectarà doncs, una feina que hauran de fer les empreses. Seran perfils molt internacionals i que podran treballar per empreses simultàniament. I evidentment, com al final, doncs, les relacions laborals doncs, tindran que adaptar-se. Es va parlar molt superficialment, però lògicament en un entorn i en un context com aquest, evidentment el sistema de relació laboral que s'establirà entre les persones i les empreses tindrà que anar canviant doncs, radicalment. Si entrem en els aspectes de la robotització, el que deia la Mireia, també el punt de la indústria 4, també es va parlar. L'automatització d'activitats, evidentment, què comportarà? Comportarà, per una banda, com sempre, la reducció de costos, però per altra banda, i aquí, l'automatització el que permetrà és la flexibilització de la producció i això el que portarà és que es podrà produir a mida a baix cost. I això serà una revolució doncs, que la indústria li serà doncs, una millora important. O sigui, seria una mica la lògica d'Amazon, no? Que sense ser productiva, però és a dir, la tecnologia li permet customitzar els missatges, customitzar allò que t'ho portin a casa el que vulguis i ràpid. No? Un model que, de la indústria 4.0 que augmentarà la seva productivitat d'una manera eficient i sostenible. Una dada que ens van donar és que s'estima que l'automatització podria augmentar el creixement de la productivitat a nivell global entre un 0,8 i un 1,4% anual. Per tant, permetrà que les empreses millorin el seu rendiment, redueixin errors, millorin qualitats i la velocitat de producció, donant un impuls, lògicament, al creixement econòmic. Jo quan deien això pensava, bueno, però això, si ho fa un és competitiu, si ho fa tothom, al final tots seran igualment competitius, però clarament la millora de productivitat sí que doncs, potencia el creixement econòmic. I parlaven, però aquí torno a contrastar amb el tema de la velocitat, i parlaven que aquesta millora de la productivitat i, per tant, la reducció de llocs de treball que pugui venir associada es compensaria amb la reducció de la població amb edat de treballar. Però torno a dir, això si va en paral·lel molt bé, però si no va en paral·lel deixa gent al carrer segur. Per últim vam parlar de la digitalització i si aquesta generava o destruïda llocs de treball. Es van fer referència a un estudi de Randstad i deien que la digitalització crearà 1.250.000 llocs de treball en els propers 5 anys. Per tant, bona notícia, aquí sí que podem ser optimistes. També deien, algú va dir que la intel·ligència artificial crea llocs de treball i no els destrueix. La intel·ligència artificial, la seva finalitat és incrementar ingressos i no reduir costos, per tant, és una generadora neta de llocs de treball, tot i que la feina que dona, deia, era enriquir d'ingent quantitat de dades als sistemes, el que vol dir que estem parlant de molts llocs de treball, però de baixa qualificació i precaris. Una dada que van dir i que a mi em va sobtar molt és que no cal oblidar que el 90% de les dades actualment disponibles s'han generat en els dos últims anys. Per tant, imagineu-vos la feina que hi ha. També es va parlar del potencial que tenim de recorregut és que el 50%, només el 50% de la població està connectada. I actualment són 10.000 bilions d'aparells connectats. Per tant, el potencial de creixement, el potencial de generació de llocs de treball és molt alt. Ara bé, i aquí sí que va sortir un tema doncs, bueno, a reflexionar, que és que això, aquestes feines tecnològiques, aquestes feines vinculades a la gestió de dades informàtiques, tota aquesta àrea, demanda de perfils, el que s'entén, perfils STEM, que és les sigles de STEM, que són les formacions de ciències, tecnologia, enginyeries i medicina. I aquestes, perdona, i medicina i matemàtiques, les formació de ciències. I aquest, hi haurà molta demanda, hi haurà moltes oportunitats laborals en aquesta àrea, però per altra banda, el preocupant és que en els darrers anys la demanda d'aquestes titulacions està baixant. Parlaven de que en els últims 7 anys, en termes absoluts, han baixat 65.000 el nombre de matriculats en aquestes carreres, la qual doncs, seria, des del punt de vista d'oportunitat laboral, una paradoxa. Allà on hi haurà més demanda de professionals és on està baixant la demanda de matrícules. No? I la tendència, ens deien, que és que en els propers 5 anys baixin a un ritme d'un 3,3% anual.
Per tant, un gap entre oferta i demanda molt alta que s'ha de corregir. Parlaven de quin era el problema i deien com pot ser que devem tenir aquesta oportunitat, i es va dir que el 45% de les persones, segons un estudi que s'havia fet, no es veien capaços d'abordar una carrera d'aquestes i per tant ja no ho intentaven. També ens van donar la dada que el 24% de les persones de perfil socioeconòmic baix no opta per aquestes titulacions, i un altre tema preocupant que s'hauria de treballar és que només ho fan el 20% de les dones. Per tant, hi ha un problema de gènere en aquestes carreres. Les dones no els hi atreu, no els hi motiva, no els interessa, i en aquest cas em sembla que va ser en Jordi Vivancos va dir que s'estaven fent accions per corregir això. Hi ha una part vocacional que s'ha de treballar a les escoles perquè els alumnes vegin aquí un tema vocacional. Dit tot això, i una mica sintetitzat el que es va dir en aquesta sessió, sí que és veritat que, tot i que la velocitat per mi és clau, jo crec que serà on estarà el punt d'atenció, al final tots els ponents van coincidir en que no creien que en els propers 20 anys hi hagi canvis dràstics en el mercat de treball. És a dir, que d'alguna manera tot això es farà amb una certa progressivitat i conseqüentment serà menys dramàtic o deixarà menys gent en situació d'exclusió del mercat. I això és el que va... Moltes gràcies, Ignasi. Molt interessant. Hi ha una dada curiosa que contrarresta amb un dels punts que ha tocat el Jordi Goula, que el Jordi ens comentava que aquí a l'economia nostra, a casa nostra, l'economia catalana és molt terciària i que el que està creixent és l'hostaleria i el comerç. A l'hostaleria i al comerç tots sabem com són els horaris, i en canvi amb aquesta revolució que tu ens has explicat que està ben i tots en som molt conscients, que cada vegada tendirem tots més cap a l'autoocupació, cap als autònoms, cap a el que és la petita empresa, i apostarem més al treball per objectius en lloc de tan presencial, a veure com ho casem això aquí a Catalunya amb el sector de l'hostaleria i al comerç. Bé, ara cedim la paraula al Jordi Sala. El Jordi Sala és llicenciat en Economia i Història i ell ens parlarà dels llocs de treball que es crearan en el futur. Bé, bona tarda a tothom. En primer lloc, ara mentre estàvem parlant els meus companys, estava pensant, escolta, aquí en 10 anys canviarà tot, el 50% de llocs de treball seran nous, i això ho estem explicant en una sala que deu tindre 400-500 anys, no sé quantes en té, no? En el marc de l'Institut d'Estudis Catalans, gràcies per la convidada, senyor vicepresident, que és una entitat que també és més que centenària, no? Amb la qual cosa, bueno, potser a vegades les coses s'han de relativitzar una mica i s'han de mirar una mica en perspectiva històrica. I en perspectiva històrica va ser com vam començar també la nostra tercera jornada, la jornada a la que vam participar un acadèmic que va ser en Xavier Ferràs, decà d'Econòmiques de la Universitat de Vic. Va participar un exministre, que era en Pimentel, que va ser ministre de Treball del senyor Aznar, i a més té l'honor de ser, em sembla, l'únic ministre que ha dimitit per discrepàncies amb una reforma laboral. Va participar Laura Rosilla, que havia sigut, encara no sé si ho és, assessora de l'Ajuntament de Barcelona en temes de la tercera edat, i Oriol Puig del tercer sector. Bé, deia que havíem començat nosaltres també amb un apunt històric, perquè aquestes jornades van fer el mes d'octubre i van ser jornades una mica conflictives, una part per allò on es feien, que coincidia amb uns dies d'octubre que a la història catalana pesaran bastant, però també va coincidir amb que era el 500 aniversari de que un senyor que es deia Lutero va penjar unes proclames en una catedral, i això va canviar el curs de la història, i en part. Però es va poder fer perquè hi havia hagut també en aquells moments un avenç tecnològic important, que va ser l'aparició de la impremta. L'aparició de la impremta va permetre que els textos sagrats ja només estiguessin custodiats als monestirs i fossin propietat intel·lectual de molt poca gent, sinó que arribés de més gent, i també que les proclames del senyor Lutero es coneguessin bastant millor. Amb la qual cosa hi ha historiadors que expliquen la història econòmica precisament entre els països que van luterans i els països que es van
afegir a la contrarreforma catòlica i el seu devenir diferent en funció també, lògicament, perquè hi havia unes bases productives diferents, unes èlites que dominant diferents, etc etc. Però això jo crec que són elements aquests que dius, home, si això, perquè hi havia una sola innovació en aquell moment important, com va ser la impremta, va permetre que un senyor pogués expandir les seves idees d'aquesta manera, què pot passar en aquells moments que estan convergint tota classe d'innovacions en tots els sectors i en totes les tecnologies. En un moment, dèiem en la presentació, en què la discussió ja és amb quina moral es fabriquen els robots. És a dir, quan en aquest moment estem dient que els cotxes poden anar sols, el moment que es trobi que ha d'atropellar un senyor gran o un nen, a qui atropella, no? Perquè forçosament ho has de ser, qui ha decidit quina decisió prendrà aquesta màquina. I un cop ho hagi decidit, qui serà culpable? Això ja passa quan no hi ha accident, sinó merament un accident de trànsit, no? És culpa de l'enginyer que ho va dissenyar, és culpa de l'assegurança, qui paga això, no? Doncs quan a més de si un mer accident hi hagi d'altres conseqüències, doncs encara molt més. Amb això s'està discutint bastant com es defineixen els que serien merament enginyers, que han de ser algú més enginyers, perquè també han d'assumir aquest plus de cara al futur de les seves actuacions. I també què passa amb l'intel·ligència artificial? L'intel·ligència artificial, si ella mateixa és capaç d'autogenerar noves màquines, nous pensaments, noves etcètera, qui controla, no? tota aquesta interrelació entre la pròpia intel·ligència artificial, no? El senyor Kubrick d'això ja ens va fer una mica de reflexió en la seva pel·lícula. Bé, estàvem amb tot aquest marc quan dèiem, bueno, però si ara aterrem una mica tot això, quan ho portem en el món del treball, com ens pot afectar amb les relacions del dia a dia? Jo no em repetiré perquè tant en Jordi Goula com l'amic Ignasi i l'Ignasi Ferrer, els dos Ignasis, doncs ja han aportat diversos elements i aleshores el que faré és ni repetir-me ni seguir estrictament l'ordre dels ponents, sinó fer una mica d'agafada per aquí per allà i intentar fer un quadre, no? Anar reunint peces dels diferents puzzles. El que dèiem és, bueno, aquí es pot donar dues situacions. En Jordi Goula ens parlava de l'optimisme i el pessimisme. Jo quan parlen d'això, i perdoneu el parèntesis, sempre recordo en Voltaire quan parlava la seva obra, que era un pessimista i que era un optimista, que deia que l'optimista és aquell que creu en el millor dels mons i el pessimista és el que creu que l'optimista té raó. No? O sigui que, aleshores, aquí no és cap discrepància de fons. Bé, pues, el que estava dient és que hi havia dos possibles escenaris. Un que deia de que cada vegada aniríem a un món on el treball hi hauria un sector, una èlite de treballadors molt qualificats, molt ben pagats, aquests treballadors que possiblement farien de call centers de robots, els grans enginyers que resoldrien el dubte dels robots, al revés que passa ara, que els humans truquem a la maquineta i ens contesten, no? Que possiblement això aniria al revés. Llavors hi hauria aquesta èlite molt ben pagada, molt ben valorada, i després hi hauria una subclasse treballadora o no treballadora, senzillament, que ja no faria res, a la qual s'hauria d'alguna manera tractar, tindrà algun sistema de subvenció o d'amortiguadors públics de cara a garantir l'estabilitat social del sistema. És a dir, aquí es començava a parlar d'aquest model dicotòmic amb el qual uns molt ben pagats, molt ben treballats, molt ben valorats, i uns altres que serà senzillament el sistema a través d'una renda bàsica, una renda universal, el que sigui, es pugui fer. Val la pena pensar que això, que era una idea que va sortir, diguem, de l'esquerra, avui dia s'està discutint a foros com a Davos. És a dir, que la cosa ha anat canviant i es va treballant amb aquest sistema com veient-se ja una cosa no massa descabellada. L'altre model era potser un model més schumpeterià, no? En el sentit de que es deia, no, home, no, això sempre ha passat, el sistema s'autoregula, es purifica ell mateix, va destruint els llocs menys productius, crearà els nous, i per tant això és el que ens trobarem en la robotització.
I en aquest sentit, jo recordo que vam fer esment a un estudi que havia fet una consultora, que ara no me recordo exactament, McKinsey, em sembla que, però no estic segur, sobre com havia anat l'evolució del mercat de treball a Anglaterra i a Gales. Tant Anglaterra i Gales, el mercat de treball, com a extrems d'aquesta campana de Gauss, recordo que parlava de que s'havia destruït amb 100, des del 1800 al 1920, s'havia destruït aproximadament, l'agricultura havia perdut el 99% dels seus llocs de treball, mentre que la infermeria s'havia incrementat a més del 1000%. És a dir, aquells treballs repetitius que podien substituir una màquina, com era el llaurar, com era el sembrar, com era el no sé què, havien pràcticament desaparegut, i aquells que eren més d'aportació de contacte personal, d'atenció a la gent, de qualificació, com podia ser en aquest cas a l'infermeria i també a la sanitat, o d'una evolució social, doncs havia tingut un increment molt fort, molt alt. En aquest sentit, també apostava el professor Xavier Farràs quan ell també anava una mica en aquest aspecte, de dir, estem en uns moments en què els processos són tan accelerats que impactaran molt més que la revolució industrial. Fins i tot es va atrevir a posar una dada, ella, i això afectarà unes 3.000 vegades més que la pròpia revolució industrial. I on s'explicava d'on sortien aquestes dades, doncs perquè el conjunt de tecnologies era un multiplicador que era, ell considerava que un multiplicador per 10, el nombre de gent afectada un multiplicador per 30, etc. El qual vol dir un impacte molt fort, un impacte que no sabem ben bé com anirà, però que segur que hi serà i segur que la societat haurà d'agafar mecanismes per poder-se adaptar. I més tenint en compte que estarem, em sembla que ho has dit també tu, Ignasi, amb uns processos realment tecnològics disruptius. És a dir, ens pot costar molt fer el primer pas, però després serà molt fàcil replicar passos a cost marginal pràcticament zero. Recordo que un dels exemples que es posaven, no sé si vau veure l'altre dia, el programa, fa potser un mes, el programa de Salvados, de Jordi Évola, que parlava de la ramaderia i de com es tractava el porcí, que va tindre bastant impacte i que va crear bastanta polèmica. No? Clar, jo pensant en aquesta xerrada, deia, però quina importància té això? Si d'aquí, seguint aquestes tesis, d'aquí 20 anys no hi haurà ramaderia. Senzillament que hi haurà doncs, uns laboratoris que faran cèl·lules mare, que ja les estan fent, ja tenim l'hamburguesa de cèl·lules mare, amb un cost que està baixant, i llavors el cost marginal de fer aquestes cèl·lules mare és pràcticament zero, amb el qual ens podem alimentar tots amb una cèl·lula, amb unes hamburgueses molt millor que les que estan fent ara algunes cases de menjar ràpid, i sense aquests impactes ambientals, ni aquests impactes a l'atmosfera de CO2, etc, etc. O sigui que podem anar cap a un món realment bastant diferent al que tenim ara. Bé, això són possiblement les previsions de futur que no veurem si realment les veiem o no. El que sí segur és que això tindrà impactes a nivell social i en aquesta jornada es va incidir bastant en aquests aspectes de nivell social. Perquè deia, amb aquestes noves tecnologies, amb aquestes, el que es aconseguirà és un increment de la productivitat bastant elevat. I el problema no serà el treball realment, sinó com es distribueixen aquests beneficis, aquest increment de beneficis. Perquè aquest increment de beneficis es pot distribuir de moltes maneres, a través d'una acció, de consens social, governamental, que ens permeti estar en societats del benestar o semblant-se a la societat actual del benestar, o ens poden portar cap a una semifeudalització. És a dir, molt poca gent que es quedi amb tots aquests beneficis i un control social molt, molt ferri per intentar mantenir el control social. Dit de les maneres, jo no parlava de feudalització, però quan el ponent parlava d'això, doncs podríem dir que és un model xinès extès, d'alguna manera, no? Un control social molt ferri. I de fet estem veient molts estats, inclús democràtics, que van cap una mica amb aquest model. Cada vegada més desigualtat social, cada vegada governs més autoritaris, cada vegada també pèrdua de qualitat democràtica i per això no tindríem que anar tampoc massa lluny. Bé, a partir d'aquí, una de les altres dels temes que se'ns va posar sobre la taula era, i tots aquests canvis el que fan també
no incideixen només en els temes estrictament econòmics, sinó també en els temes de mentalitat. Igual com abans dèiem, escolta, sortia un filòsof amb una teoria i tardava molt a arribar a la gent, ara les coses van tan ràpides que no hi ha gairebé temps a adaptar-se als nous canvis. Tant és així que ja parlem d'escletxes digitals entre generacions i avui tots sabem, que, almenys en el meu cas i suposo que alguns més d'aquesta taula, que si tenim algun problema amb algun aparell, abans de posar-nos-ho demanem al nano i ens ho fa molt més ràpid, no? Bé, això té conseqüències. Això, a les escoles hi ha professors que se senten cohibits a l'hora d'explicar segons què, perquè saben que l'alumne en sap molt més i domina molt més ell. Aquest va ser també un dels temes que es va posar en discussió, aquest canvi de mentalitat i també d'estructura social. No? Ja no és allò el senat que és el que transmet el seu coneixement i tal. No, el senat ha quedat desfassat. El senat no sap què és el Twitter, el senat no sap què és el Facebook. No? I el que ve darrere ja no va ni per Facebook, va per no sé on, no? Jo ja m'he perdut, no sé per on va. Bueno, pues, aquests canvis accelerats també fan que hi hagi unes trencadisses generacionals, que això també a nivell de cohesió social seria un sistema que potser s'haurà de treballar més, possiblement creant noves professions també, professions que vagin ajudant a fer aquest sistema de cohesió social i aquest sistema de que no ens perdem diverses generacions dins del que és el cos social que teníem. Com us deia, hi havia un representant de la gent de la tercera edat, molt preocupada pels temes de la tercera edat, que va plantejar molt el que era l'exclusió de la tercera edat, molt preocupada pel que era el tema de les jubilacions anticipades, etcètera, etcètera, o bé els aturats de llarga durada, que com s'ha dit aquí, estan situats molt a la franja alta. Però també hi ha una altra derivada que es va tocar marginalment i que a mi potser m'interessa més posar sobre la taula. Si anem en una societat tan tecnificada, en una societat on els canvis són tan ràpids, una societat com l'espanyola que és, o la catalana, que és de les més envellides de la comunitat, tindrà capacitat per adaptar-se tan ràpidament a aquests canvis? O serà un hàndicap més que tindrà aquesta societat? Societats joves, societats amb gent que tinguin aquesta capacitat de creativa i d'adaptar-se, potser ho tenen més fàcil competitivament que no pas les societats on la gent sigui molt més gran i estigui amb uns esquemes mentals que ja li costi més adaptar-se als nous esquemes. I això també es donava en el tema de lo que és les reformes laborals, amb tota aquesta marginació que es havia donat, sobretot amb gent jove i amb gent amb poca qualificació, i veient si, quin paper podien jugar aquí el tercer sector, com un sector que aglutinés i donés feina, etcètera, etcètera. El que passa que aquí jo crec que també s'ha d'anar una mica en compte. Jo tinc un company que em deia, què és una cooperativa? Mira, una cooperativa és aquella gent que no es veu capaç de ser una empresa. No? Valgui la broma, però sí, també una mica a vegades en el tercer sector el que s'està donant és un aixopluc de coses que són pràcticament inviables, excepte que hi hagi a darrere un paraigües d'una administració, d'unes subvencions, etcètera, etcètera, el qual fa que ens haguem de replantejar a vegades alguna d'aquestes organitzacions. A Catalunya, per exemple, si, m'agradaria que estudiéssiu el tamany de les ONGs que hi ha a Catalunya. La manca de les ONGs que hi ha a Catalunya, n'hi ha de molt grans, de molt importants, internacionals, però hi ha una gran majoria, potser també en paral·lel a el que és la PIME catalana, que és la gran empresa a Catalunya, n'hi ha molt poc, en canvi hi ha molta PIME, però també són organitzacions que realment tenen poca capacitat d'incidència degut a que hi ha molt bona voluntat, però molt poca gent a darrere i molt poc tenificada. Bé, ja només per acabar, fer un repàs de dir quines són les principals empreses que trobaríem avui cotitzant a l'empresa a Nova York. Pues, ja no són ni les petroleres, ni les grans indústries, ni les automobilístiques. I me'n recordo que en Pimentel deia, pues mira, una de les primeres és la de dos nois que un dia no sabien com lligar i es van tancar en un despatx i es van posar i van fer el Facebook. No? Pues, a partir d'aquí, no? Pues ja són unes empreses, Facebook, Google, etcètera, etcètera, empreses que realment el que fan és treballar amb dades.
A nivell d'exemple, hi ha una cosa que l'altre dia em va cridar molt l'atenció, i és que estava llegint la reforma que està fent el Trump de la política agrària americana. Sabeu que hi ha la política agrària europea, també hi ha la política agrària americana. Però la política agrària americana la baixava en quatre eixos, el Trump, i dos dels eixos, un era biotecnologia i l'altre Big Data. Amb la qual cosa vol dir que hi ha paràmetres que ens hauríem d'anar acostumant que estan canviant realment de veritat. Bé, finalment, com a conclusió, només dic que sí que els ponents van estar d'acord en el sentit de dir, escolta, tot aquest món és un tot revolutum que no sabem ben bé cap on va, que canviarà molts paràmetres i que perquè això sigui governable s'hauria de fer una aposta tant el que és per la política com per l'ètica. I aquest seria potser el resum final de la jornada. Molt bé, moltes gràcies, Jordi. Referent al tema de l'escletxa digital generacional que estem vivint amb aquests canvis tan grans, l'Aleix Valls, que alguns, la majoria dels que esteu aquí ja vau assistir en aquest cicle, nosaltres quan us parlen els conferenciants del cicle que estan explicant, és un cicle que vam celebrar al Palau Macaya, del qual en tenim un resum, és un resum que té 50 pàgines, la majoria d'entitats i persones que ho van demanar doncs ho tenen, si algú dels aquí presents ho vol, només cal que ens ho demani i li enviarem per correu. Ho poden demanar a secretaria@cessocials.org, si no després qualsevol de vostès pot venir i ens ho comenta. A nivell del que deies de l'escletxa generacional, quan parlem del futur, sovint hi ha certes generacions no, que refereixen al futur a nivell d'internet. I l'Aleix Valls, que és el que ha sigut el CEO del Mobile, del Congrés de Mòbils, ell ens deia, és que estem dient futur i el futur ja no és futur, el futur és el present, el futur és ara. I ells, la gent jove, això ho tenen claríssim. En canvi, són doncs, les generacions més grans que quan parlem del futur ho veuen molt a llarga distància o comencem a parlar doncs, d'això que parlaves, WhatsApp, Facebook, clar, tot això per ells ja és, entre cometes i perquè ens entenguem, Cromanyón, ells ja és Instagram i moltes altres aplicacions que fins i tot la gent de 40 anys se'ns escapen. A nivell de lo que és el tercer sector social, i tu parlaves molt de que el que ens vindrà és la cura de les persones, perquè ens estem trobant demogràficament que cada vegada a la nostra societat les persones són més grans i necessitem la cura de les persones. Per sort, aquí el tercer sector social, en el segle XXI, és el segle de l'empoderament del tercer sector davant del que ens hem trobat, davant de que ni la política ni les administracions públiques poden arribar on arribaven a l'estat del benestar, a tot el que ens cobrien, i aquí el tercer sector, les entitats, no han tingut més remei que créixer i arribar i donar aquests serveis que fins ara ens donava l'administració. Doncs ara la doctora Mari Carme Riera ens parlarà de com serà el futur, com serà el futur al mercat de treball. La doctora Riera és professora d'Economia de la UB i també és investigadora. Mari Carme, quan vulguis. Hola, molt bé, moltes gràcies. En primer lloc, agrair tant a l'IEC com al CES l'oportunitat de ser aquí. I en segon lloc, com veureu, doncs, m'he atrevit a utilitzar les noves tecnologies doncs, per fer la meva presentació. Tampoc és que sigui molt agosarat, perquè és el que normalment utilitzo quan faig les meves classes. Com que són d'estadística i hi ha molts números i moltes fórmules perquè no es perdin, doncs els hi faig d'aquesta forma, perquè així ens estalviem errades futures a l'hora de copiar totes les fórmules. Bé, a mi em toca glossar l'última sessió, que hi van haver dos ponents, dos intervinents, per una banda en Jordi Goula, que va desgranar molt bé tot el que havia estat el cicle fins en aquell moment, i per altra banda el doctor Anton Costes, professor catedràtic de la meva facultat, el que va fer va ser anar exposant tot un seguit d'aspectes relacionats amb la tecnologia. En primer lloc, va parlar de totes les angoixes que suposaven la introducció de les noves tecnologies, després va parlar sobre la relació de les noves tecnologies, de la tecnologia amb el progrés, va introduir els conceptes sobre formació, educació i finalment l'últim apartat
més que tractar-lo el doctor Costes, l'he anat tractant jo per tal d'intentar donar una resposta a la pregunta de quines seran aquestes feines del futur, cap on va aquest mercat de treball del futur. Doncs bé, en primer lloc, com us deia, el doctor Costes el que va fer va ser tractar, si això em funciona, el tema de que darrere de la tecnologia hi sol haver força ideologia i poca dada, el que en dèiem abans, poca xitxa. És a dir, hi ha molta informació, però que no sabem ben bé si tota aquesta informació ens porta a crear coses i a tirar-ne endavant d'altres. Va comentar també que la ideologia de la nova economia contrasta força amb la que hi havia darrere de la vella economia, on el que es primava era el tipus de relació que hi havia entre el treballador i l'empresa, les bones relacions que hi podia haver entre aquests dos ens, on també hi havia, era molt important el fet de que el treballador tingués molta formalitat en el vestir, que tingués, per exemple, puntualitat i sobretot es primava molt el tema de la seguretat. Tot això s'ha anat perdent, introduint-se tot un seguit d'informalitats i hem anat introduint tota una sèrie d'aspectes de problemàtica que sobretot es centra en el que seria la precarietat laboral. És a dir, les principals angoixes, deia el doctor Costes, es centren en el tema de salarial, en el tema de quan acabem cobrant, quins són els nostres ingressos a final de mes. I la problemàtica ve pel fet de que, per molt que moltes vegades, evidentment, quan comencem a treballar els nostres ingressos són molt baixos, però tenim una sèrie d'expectatives, o teníem una sèrie d'expectatives de millora en el futur. I aquestes expectatives ara han anat decreixent, és a dir, molta gent quan comença a treballar no té unes expectatives a mig, curt, mig termini de que acabin millorant molt. Això és el que deia el doctor Costes, ens està provocant moltes angoixes, aquesta manca d'expectatives en quant als ingressos o en quant a la manca d'oportunitats. I això és en certa manera contradictori perquè la tecnologia representa que ens ha de portar noves oportunitats, noves idees i per tant aquí hi ha una mica de contrast, una mica de paradoxa en quant a el que realment passa i el que en certa manera ens diuen que les noves tecnologies han de passar. I un tercer aspecte que tractava el doctor Costes, derivat d'aquestes angoixes, de les pors, dels temors que ens poden portar les noves tecnologies, ell ho centrava en el tema del populisme. I jo estava pensant en les eleccions que hi ha hagut aquest cap de setmana a Hongria i en com estan evolucionant aquests populismes que tenim a Europa. I comentava que és necessari que es modulin aquests populismes per tal d'evitar que estiguin destruint o que acabin per destruir la societat. Un dels problemes que comentava, no sé si no funciona o ho has de fer tu. No és aquesta. Un dels problemes que comentava el doctor Costes un dels problemes que comentava el doctor Costes era aquest tema de que tirant al futur la gent veu poques expectatives. Doncs aquí teniu un gràfic que el van publicar en New York Times el 2016 que ens diu quina és la possibilitat de que els fills tinguin uns ingressos superiors a la dels pares en funció de l'any en què van, la dècada en la que van néixer. Els que van néixer als anys 40-50 tenen a prop d'un 90%. Els que van néixer als anys finals dels 50, a la dècada dels 50, tenen un 70%. 80%. 60-70, baixem cap als 60, i si us hi fixeu, els nascuts als anys 80, que són l'última dècada per la qual tenim dades, la possibilitat de que els fills tinguin uns ingressos superiors als dels pares ha baixat fins al 50%. No s'han fet càlculs per la dècada dels 90, perquè tot just ara estan començant a treballar, entrar de fort en el mercat laboral,
però sí que les primeres estimacions ens estan dient que ja estan per sota del 50%. Doncs aquest és el reflex d'una de les angoixes de les quals ens estava parlant el doctor Costes en la seva presentació. Ho he de fer cap baix? Cap a tu? Ara. Molt bé. Doncs llavors, el segon aspecte que va comentar el doctor era la relació que hi havia entre l'economia i el progrés. Aquest nexe que fins durant la primera o la segona revolució industrial, el que ens estava dient és, a mesura que anem progressant, aniran augmentant els salaris. A mesura que l'economia vagi assumint tots els nous canvis, anirem incrementant el creixement. Ara aquests nexes semblen haver-se trencat. Sembla haver-se trencat perquè ara ja no, el creixement no està 100% lligat a les noves evolucions econòmiques i a més, el que dèiem abans, aquests sous tampoc no estan relacionats amb que l'economia vagi creixent. Un altre aspecte que és preocupant i que ens porta també a aquestes angoixes és tot el tema legal que hi ha al darrere de les noves tecnologies. Les noves tecnologies avancen molt ràpidament i les lleis avancen a un ritme molt inferior al de les noves tecnologies. Per tant, aquí hi tenim un petit o gran problema i això va lligat amb el tema dels drets socials. Per exemple, comentava Antoine Costes que l'any 96 l'administració Clinton va promulgar una llei sobre immunitat per la qual era molt difícil o era pràcticament impossible de portar als tribunals a Google. Això no passaria amb cap altra empresa i de fet qualsevol altra empresa s'ha pogut portar als tribunals, però Google van tenir aquesta diferència, si ho volem dir entre cometes, de que seria molt difícil que pogués estar, podria d'alguna manera, imputada. Davant d'això, quines eren les solucions que ens proposava el doctor Costes? Doncs ell deia que bàsicament n'hi havia dues. Una primera que era el sector públic creant llocs de treball, però evidentment això és amb un cost molt elevat pel dèficit públic, per el deute. És a dir, si el sector públic està creant llocs de treball, d'alguna manera ho hem de pagar. I qui ho acabarà pagant són els ciutadans a partir dels seus impostos. El segon aspecte que tractava el doctor Costes era introduir una renda bàsica universal que ja s'ha comentat a aquesta taula aquesta tarda, per tal de repartir tot aquest increment d'ingressos i de productivitat que se suposa que ens ha d'aportar les noves tecnologies. Com bé s'ha dit aquí a la taula, crec que ho has dit tu, Ignasi, evidentment la introducció d'una renda universal té un component ètic que és, bé, estem donant uns diners per no fer absolutament res. I evidentment això és el que... Estic acostumada a que em funcioni a la primera. Ara. I, evidentment, aquest problema és el que hem d'atacar. Crec que era el suplement del Mundo i de l'ABC, aquest que comparteixen diversos diaris de fa 2-3 setmanes, hi havia un resum força extens de l'aplicació intents d'aplicació perquè no estan formalitzats de la renda universal bàsica en diferents països, amb aspectes molt concrets, amb parts molt específiques de la població. I evidentment estàvem fent proves pilot per veure quina pot acabar funcionant si és que acabem introduint aquesta renda bàsica. De totes maneres, els economistes sí que han fet diversos estudis sobre quin seria l'impacte econòmic de la renda bàsica. I la veritat és que la tendència és a veure que el cost seria més o menys com el que actualment suposen totes les subvencions que estem donant. És a dir, renda bàsica suposa eliminar qualsevol tipus de subvenció. Per tant, si anem sumant totes les subvencions que es donen per qualsevol cosa, qualsevol aspecte, qualsevol part de la societat, sumant tot això, més o menys acabaríem tenint el valor que suposaria una renda bàsica universal. Problema bàsic, redistribució.
la redistribució d'aquesta riquesa, que hem de veure com s'ha de fer. I problema bàsic que tenim, amb què ens trobem ara, és un encongiment de lo que és la classe mitjana. La classe mitjana, recordem que és la que ens permet fer la gran revolució industrial, és a dir, incrementar la classe mitjana, donar-li força i fer que aquesta classe mitjana no només augmenti en nombre, sinó que augmenti la seva capacitat de gastar. Això és el que va permetre tirar endavant també la societat del benestar. Ara què ens està passant? L'estem encongint, és a dir, estem reduint el nombre de persones que estan en aquesta classe mitjana, reduint-se anant cap a una classe més baixa, i a més aquesta classe mitjana l'estem desengreixant perquè li estem donant menys diners per gastar. I de fet, els diners són els que acaben engreixant i fent funcionar l'economia, perquè estem en un sistema capitalista on el que permet tirar endavant l'economia és el consum intern o extern, però de totes formes el consum extern, les exportacions, les acaba consumint un altre país. Per tant, en definitiva, és la classe mitjana la que està fomentant l'economia. I per tant, estem anant cap a un problema important, que és el d'aquesta reducció de la classe mitjana. Un últim punt a tocar d'això que destacava el doctor Costes era fer una referència explícita a una característica molt especial que té l'economia espanyola, que ell va definir com bipolar. És a dir, l'economia espanyola és molt exagerada, tant en les èpoques bones com en les èpoques dolentes. I ens caldria uns amortidors per tal de que en les èpoques bones no estiguéssim tan per sobre de la mitjana, igualment que en les èpoques dolentes no estiguéssim tan per sota de la mitjana. I aquests amortidors, doncs, evidentment, són complexos de trobar, però els principals amortidors seria aconseguir que els mercats fossin més eficients, els mercats de capital, el mercat de treball, el mercat de consum. Hem parlat molt de tecnologies, simplement per veure de què estem parlant, us he posat aquesta grafia. Les tecnologies fa referència a, evidentment, tot allò que ara estem nosaltres ja palpant. Tots els mòbils, sistema de guardar les dades al núvol, els cotxes autònoms que potser ja no necessitaran conductor, tota la genòmica, els nous materials que són molt més conductors i que per tant permeten traslladar la informació, comunicar-nos molt més ràpidament, la impressió 3D, etc. Són totes coses que nosaltres les anem veient en el dia a dia i que en què es traslladen, en què les podem nosaltres palpar o en què les podem notar. En canvis, bàsicament, en els patrons de comerç, en els patrons de producció, en els patrons de consum, canvis tant a nivell personal, individual, com a nivell institucional, com a nivell més general de tota la societat. I el que això suposa és una necessitat molt gran, que també ha sortit aquí a la taula avui, d'adaptació. És a dir, la clau està en que siguem capaços d'adaptar-nos a el que ens ha de venir. I per adaptar-nos, el que és molt necessari és que siguem capaços d'anticipar o mínimament tractar d'anticipar. Evidentment, si ens plantegen un canvi d'un moment per demà, i no hi hem caigut, és molt difícil que ens hi adaptem ràpidament. En el moment en què aquest canvi l'hem pogut d'alguna manera anticipar, aleshores ens serà molt més fàcil perquè ja haurem fet unes primeres passes d'aquest camí. I com podem anticipar, com podem fer aquestes passes per endegar el camí? Doncs la manera d'anticipar-nos al canvi és a través de la formació. És a dir, allà on nosaltres hem d'aconseguir preparar a la gent per tal de que siguin capaços d'anticipar quin serà el futur del seu, de la seva vida laboral, quines seran les eines que hauran d'utilitzar per treballar, quin serà el lloc on hauran d'anar a treballar. Doncs això els hi hem de donar, i parlo en primera persona del plural, els hem de donar nosaltres com a formadors dins del sistema educatiu o dins de les institucions de formació. Què els hem de proporcionar? Els hem de proporcionar, per una banda,
les competències necessàries perquè ells mateixos s'acabin formant al llarg de la vida. És a dir, no els hem de proporcionar tant el que siguin els continguts concrets, sinó les capacitats perquè ells siguin capaços d'adonar-se què és el que en cada moment necessiten i cap on han de tendir en la seva formació futura. Quines són les tendències que actualment s'estan veient en el mercat laboral, especialment d'aquest país? Doncs hi ha una davallada de tot el que serien les ocupacions manuals. Hi ha una davallada de tot allò que importa molt d'esforç físic. Tot el que és administració, tot el que és paperassa, documentació, aquestes tasques també van davallant i tot el que en diem tasques cognitives rutinàries, és a dir, tot el que comporti pensar poc i pensar o actuar d'una forma molt rutinària. Tot això està anant a la baixa. I què és el que està anant a l'alta? A nivell competencial ho podríem definir en tres grans blocs. Un primer, que seria totes aquelles competències que en diem socials, després serien les competències que en diem humanes i finalment les competències que en diem tecnològiques, no necessàriament, evidentment, amb aquest ordre. És a dir, necessitem transmetre la necessitat d'una alfabetització tan digital com a nivell emocional, perquè no oblidem que la majoria de les tasques o moltes de les tasques estaran en vendre, en convèncer, en tractar amb la gent. La majoria de les ocupacions tractaran amb això, per tant, hem de saber com tractar a la gent. I per això serà clau que, com us deia, la gent vagi aprenent de forma constant i no deixi mai d'aprendre, de millorar el seu nivell educatiu. Tenint en present, sobretot, una cosa, el concepte que també ha sortit aquí, de mobilitat laboral. No treballarem en una empresa molts anys, ni tampoc treballarem en un mateix lloc molts anys. Per tant, això ho hem de tindre clar, anirem treballant per projectes, és a dir, estarem venent un projecte a una empresa, acabarem aquell projecte, en tindrem un de nou i el vendrem a una altra empresa, que potser no serà ni dins de la mateixa ciutat, segurament no, ni dins del mateix país, sinó que haurem de vendre a una altra empresa en un altre país. Evidentment això per nosaltres, per mi que sóc potser una mica més jove, hi ha un coste d'entendre, però per la gent jove això és clau, que siguin capaços d'entendre-ho i que siguin capaços d'adaptar-se a totes aquestes novetats i sobretot a aquests canvis constants que hauran de ser part de la seva vida, que ho hauran d'integrar dintre del seu ADN professional. Tot i així, hi ha una sèrie de números que sempre contradiuen una mica tot el bla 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 que anem fent de forma constant. Hi ha moltes carències i en aquí hi ha una tasca important a fer. Carències, us he posat dos gràfics perquè veieu de què estic parlant. En primer lloc, això és una enquesta que va fer, un informe que va fer Manpower el 2016, que ens diu que el percentatge d'empresaris amb dificultats per cobrir els llocs de treball és molt alt. Fixeu-vos que anem des del, crec que és 82-83% de Japó, anem baixant i Espanya se situa cap al final, no sé si és un 14-15%, la mitjana és un voltant d'un 35-40%, és a dir, a tot el món hi ha al voltant d'un 35-38% d'empreses que tenen dificultats per cobrir llocs de treball, o perquè no troben la gent adequada, o perquè no troben la gent amb les competències adequades, o perquè simplement la gent que li arriba no està disposada a fer determinades tasques. El mateix podríem fer a nivell dels directius, és a dir, el percentatge dels directius que no troben gent amb talent segueix una estructura molt semblant. Aquí. Segueix una estructura molt semblant. I a més, els països més o menys són els mateixos. Aquí el que tenim és el percentatge de directius que no troben gent amb talent per treballar a les seves empreses. Abans era a nivell més global, ara quants directius no troben gent amb talent per treballar a les seves empreses? Tenim una estructura, com us deia, semblant, més d'un 80% al Japó, que sembla molt paradoxal, però ja sembla que hagin d'estar molt preparats, doncs, o els volen molt més preparats del que els tenen, o hi ha alguna cosa que no acaba d'encaixar. I anem baixant, Espanya se situa igualment al final,
entre un 12 i un 13% i la mitjana a nivell d'OCDE crec que és un 36-37%. Per tant, tenim un problema greu en el qual hi hem d'incidir des de les institucions formatives. Perquè veieu, quins eren fa 3 anys les ocupacions que més es demanaven? I ara veurem com això més o menys ha anat evolucionant. Estava concentrat, jo ho he concentrat més o menys, en 3 grans blocs. Un primer, que seria el que estaria, inclouria tot el que seria el màrqueting i la informàtica, no sé si ho puc relacionar d'aquesta així tan directe, però bueno, és tot allò relacionat amb vendes i tot el que ens permet muntar la xarxa perquè puguem vendre. Un segon bloc estaria, inclouria tots els temes relacionats amb la salut, logopèdia, infermeria, medicina del treball i finalment un tercer bloc que no perquè només n'hi hagi un, ha de ser menys important, és tot el tema relacionat amb l'enginyeria. És a dir, ja amb tota l'anàlisi de dades i tota la creació de robots i de maquinària que ens ha d'empènyer cap a la introducció i l'utilització de les noves tecnologies. A nivell espanyol, l'any 2016, què és el que es deia que seria el que s'acabaria demanant al cap de 2-3 anys, és a dir, més o menys aquest any, el proper any? Doncs una quarta part de les demandes es deia que es centrarien a nivell comercial. Una altra quarta part es centrarien a nivell tecnològic. Un 16% en enginyeria i un 13% en el que seria màrqueting. És a dir, que més o menys ens estem movent amb el mateix. Tecnologia, venda, enginyeria. Si em permeteu, el que he fet jo ha sigut pensar molt bé on en aquest país, en general, podríem crear llocs de treball. I vaig pensar, doncs mira, què és el que volem o què és el que necessitem? En primer lloc, feines que ens solucionin problemes. I en segon lloc, feines que ens creïn necessitats. Crear necessitats vull dir vendre. És a dir, quan ens estan venent un producte, la majoria de vegades no el necessitem, ens estan creant una necessitat. Per això jo he decidit parlar no d'aquesta manera, dient bueno, això és una necessitat que ens estan creant. Vendes, això vol dir tot el relacionat amb màrqueting, és a dir, la preparació del producte per oferir-nos-el i, per altra banda, amb tot el que seria obtenció d'informació per veure quins són els productes que podríem necessitar. I darrere d'aquesta obtenció d'informació hi ha tot el tema que està relacionat amb el Big Data. I després anem-nos-en a veure quins són els problemes que té la nostra societat i, evidentment, per solucionar aquests problemes necessitarem tot un seguit d'ocupacions. Quins són els problemes que jo he anat trobant? Evidentment, n'hi ha molts més. Simplement he fet un petit resum que pogués ser més o menys atractiu. Un dels problemes és el sedentarisme. Per tant, totes aquelles tasques relacionades amb la salut tindran o haurien de tenir un cert auge. Un altre problema és el dèficit relacional. Els joves estan constantment connectats, però estan aïllats. Per tant, totes aquelles tasques que tinguin a veure amb la comunicació potser també tindran o haurien de tenir un cert auge. Aquí he inclòs expressament entre parèntesi la logopèdia perquè aquesta manca de parlar, de comunicar-nos, està portant a determinats joves tinguin problemes per expressar-se i cada cop es veu que les tasques de logopèdia, les necessitats de logopèdies estan incrementant. Un altre problema o una altra situació en la que ens trobem és l'allargament de la vida. Per tant, totes aquelles tasques que estiguin relacionades amb el lleure per la tercera edat i amb la cura de la gent gran també haurien d'estar en auge. I finalment, l'omnipresència a la xarxa, evidentment, totes aquelles tasques que estiguin relacionades amb legalitat, amb ciberseguretat o amb la creació de qualsevol producte que permeti fer funcionar la xarxa. I per últim, el que jo he dit
complexitat internacional. La geopolítica cada vegada és més important, però cada vegada és més complexa, per una banda. Per altra banda, les empreses cada cop necessiten tenir més recorregut internacional, per tant, han de conèixer els mercats internacionals. Si la geopolítica cada cop és més important i més complexa, les empreses que venen a fora d'aquest país són de mida petita, per tant, no poden tenir un departament que els hi prepari tota aquesta informació, és a dir, necessitaran d'algú que els hi prepari tota aquesta informació. Això ho he comparat amb un estudi que va fer el professor Roldán just l'any passat, que més o menys acabava centrant-ho de la mateixa manera. Acabava parlant de blocs ocupacionals, un que seria tot el relacionat amb els números, l'estadística, la matemàtica, la informàtica, un altre que estaria relacionat amb enginyeria i arquitectura, creació, un altre que estaria relacionat amb el tema finances, que no n'he parlat jo massa, però ell considerava que seria important, i finalment tot el que serien els serveis professionals. Molt bé, doncs ara anem-nos-en. El mateix any 2007, a l'estudi que va fer Adecco de quines eren les feines més, on hi havia més ocupació. És a dir, la pregunta que planteja Adecco és... Si estàs desocupat, on has d'anar a buscar feina? I Adecco ens diu, en primer lloc, cambrer de banquets. En segon lloc, gestió comercial de banca. En tercer lloc, metge especialista en medicina del treball. Teleoperador de venda, venedor especialitzat en construcció, tècnic de parcs eòlics, PO de magatzem, frontline manager, ambientador i atrezzista, operari de producció i fabricació, operari especialista del sector automobilístic i conductor de pista als aeroports. És a dir, diguem que entre el que ens diuen que hi ha tot el que anem veient i tot el que més o menys ens acaba arribant, per una banda, i la realitat, sembla que hi hagi una diferència una mica important. No? Doncs, evidentment, jo això ho deixo perquè es pugui pensar i, simplement, com a conclusió, per contestar la pregunta, ja que havíem fet una pregunta, per contestar la pregunta de com serà en el futur el mercat de treball, doncs jo considero que el mercat de treball en el futur serà, en certa manera, contradictori, que serà exigent i que serà tècnic. I, breument, desenvolupant cadascun d'aquests conceptes, serà contradictori per què? Perquè, per exemple, l'empresa més gran del món dels taxis no té vehicles. L'empresa de comunicació més popular no crea continguts. L'empresa comercial de més valor no té cap inventari. I l'empresa més gran d'allotjament, per dir-ne algunes, no té propietats immobiliàries. Per què dic que serà molt exigent? Perquè es demana en el mercat de treball el que avui en dia es qualifica com gent 360 graus. És a dir, gent que tingui molts coneixements tècnics, que tingui molts coneixements d'idiomes, que tingui visió internacional, que conegui i pugui aplicar bé les tecnologies, que tingui experiència, que tingui capacitat de comunicar-se. És a dir, que tingui moltíssimes coses. I, per sobre de tot, jo hi destacaria que tingui aptitud, que tingui aquesta actitud d'anar fent, d'anar formant-se, d'anar... L'actitud serà molt més important que el que en aquesta fórmula ja ha escrit que serien els coneixements o les habilitats. La majoria de les habilitats, dels coneixements, de les skills que es demanen, o que es demanaran, que es considera que es demanaran en el futur, en paraules del director del World Economic Forum, aquestes competències que es demanaran són les que avui encara ni s'estan ensenyant ni es tenen massa al cap, ni es consideren excessivament importants. I finalment, ja per acabar, deia que serà molt tècnic, no sé si massa tècnic, però, evidentment, al voltant del Big Data sembla que funcioni o hagi de funcionar tot. Segurament acabarà sent així, però doncs no sé si és el més correcte o el que ens aportarà més valor afegit. El fet d'estar tan centrats en la xarxa, tan centrats en la gestió, més que no pas en la generació. I com apuntava abans l'Ignasi i Rafel, evidentment, el món tecnològic és un món
eminentment masculí. És un món, el de les STEM, en què una quarta part, una tercera part en alguns països, només una tercera part o només una quarta part hi accedeixen les dones. Per tant, el problema de l'escletxa digital, en lloc de... l'escletxa de gènere, en lloc de reduir-se, probablement s'acabi engrandint. I per acabar, una última reflexió, i és que a mi em preocupa que tot estigui tan centrat en la xarxa, m'interessa donar la visió de que hem de buscar vida més enllà de la xarxa, però evidentment ho hem de fer a través de la xarxa. Moltes gràcies, Mari Carme, molt interessant. Ara, si algun dels assistents vol fer alguna pregunta, alguna intervenció, només com a últim... Va bé. Només com a últim apunt del que comentava la professora Riera, a nivell del tema de competències i projectes de com es treballarà en el futur, la sort és que a nivell d'educació, de com s'està preparant els nostres infants i els nostres joves des de la Conselleria d'Educació, doncs ja fa anys s'està fent que estudiïn per projectes. O sigui, ja hi havia la visió de com seria la seva manera de treballar i treballen per projectes i se'ls està preparant per a aquestes competències i aquestes capacitats. Si algú vol fer alguna pregunta o algun comentari, sí. Bona tarda. M'ha agradat molt, però tinc una pregunta. Un moment. He portat el micro. Sí. Dic que no ho prengueu com una crítica. No prengueu com una crítica perquè m'ha agradat molt. Però, per altra banda, no heu dit res sobre la crisi ecològica i el que representarà pel futur, canvi tecnològic, no, res de les energies renovables, per exemple, que representaran molts canvis i se'ns estan tirant a sobre les necessitats a l'entorn d'això. No heu dit res sobre el canvi climàtic mateix, què passarà, les migracions, què voldrà dir tot això, sobre l'agricultura ecològica, sobre la cura del planeta, no solament cura de persones, sinó la cura del planeta, que ens està morint. O sigui, totes aquestes coses jo crec que ha de tenir una influència enorme, només això. Moltes gràcies. Sí que és cert que en el treball inicial, en el cicle, pensi que va ser un cicle de 4 jornades, allà sí que es van abordar doncs, amb molta més profunditat diversos aspectes i avui és una pinzellada, un resum del que va ser més important. Si algú de vosaltres vol... Bé, només molt breument, el que sí es pretén amb la revolució tecnològica també és utilitzar molt menys recursos naturals, poder donar vida, poder donar cobrir les necessitats d'una població que serà creixent. Vostè sap que fins al 2050 es preveu que vagi creixent la població mundial, que es necessiti més aliments, que es necessiti... i en canvi no tenim ni més terra ni tenim més aigua i la capacitat del planeta és la que és. Per tant, aquí sí que la revolució ecològica serà una de les coses que la tecnologia, en aquest moment la biotecnologia, la nanotecnologia, tot això pot fer canviar d'una manera radical. Bueno, jo ho he tocat molt, molt superficialment, però jo diria en la part aquella que jo parlava de lo que les tecnologies aplicades a les smart cities, a la sostenibilitat, això evidentment és una necessitat que vindrà i són noves professions que sortiran i ja se'n parla. Vull dir que segur, té tot el tema de reciclatges i hi ha professions tan curioses com l'agricultor vertical, que és una professió de futur que diuen que vindrà, doncs les grans ciutats començaran a utilitzar les façanes dels edificis per plantar i no plantaran plantes, sinó que plantaran aliments o plantaran tomateres o plantaran... Bueno, doncs tot això, evidentment, la necessitat ho portarà i generaran noves professions, sens dubte. Bé, doncs donem la sessió per finalitzada. Moltes gràcies.